Un nen ha revolucionat les xarxes socials amb una cistella espectacular corregut en el campus que Rudi Fernández organitza a Pollença. La jugada és desnivell de les grans estrelles de CNBA. A les imatges captades amb un mòbil podem veure com el nen fa voltar la pilota de forma espectacular, amb molta qualitat, després fa un túnel i acaba la jugada en cistella. Aquesta pilota apunta ben alt. Quan xerrant d'un túnel en el món de l'esport, mos venen en el cap jugades com aquesta. En bàsquet no és una jugada habitual. Tan sols un poc privilegiats són capaços de fer-ho. Manu Ginóbili, estrella del San Antonio Spurs, n'és el rei. I si no, que ho diguin a Pau Gasol. L'argentí no és l'únic. A CNBA també s'ho passen bé amb els túnels de Ricky Rubio. I no només els veiem als Estats Units. A l'ACB també tenim un expert, el madridista Sergio Rodríguez, una jugada estel·lar que també pateixen els MVP. Magnífico!